Pares i mares de l'Escola Mediterrània s'han manifestat davant la decisió de la Conselleria d'Ensenyament de no admetre la inscripció al curs vinent de nous alumnes de P3. Els manifestants veuen en aquesta decisió una maniobra per tancar progressivament aquest centre educatiu, que ja es va trobar en una situació similar a finals de 2012, tot i que en aquella ocasió la Generalitat va fer marxa enrere. Ens han dit que no tanquen l'escola, que la mantenen oberta, però tampoc no s'asseguren que la primària la puguin acabar aquí, els grans. Amb la qual estem pensant que és un tancament encobert de l'escola. Nosaltres veuríem el trasllat d'un mòdul que n'hi ha de buits perquè pogués continuar l'escola amb una línia de P3 per lo menys. L'Escola Mediterrània va entrar en funcionament fa gairebé 7 anys en els anomenats barracons i encara hi manté l'activitat a aquestes instal·lacions provisionals.